Bon vespre. Les plogudes d'aquestes darreres hores han fet brollar les fonts ufanes per primera vegada aquesta tardor, no per primera vegada enguany, però sí aquesta tardor, i unes precipitacions que poden continuar aquestes pròximes hores. De fet, també hem de parlar de vent. Això sí, afluixarà respecte al vent que ha fet avui, i entre altres coses, entre les plogudes i el vent, ja ho veus, qualque pi i qualque desperfecte a les carreteres, en aquest cas de la Serra de Tramuntana. I també temporal marítim, en aquest cas a Menorca, però també a punts del nord de Mallorca. S'ha deixat sentir bastant, fins i tot en el nord d'Eivissa. Hi havia unes destacables, però sens dubte les zones més importants és de Menorca. Amb esports tancats, ha estat incomunicada. Avui Menorca, via marítima. De totes maneres, aquestes pròximes hores, tot i que pensam que continuarà el temporal, no ho farà ni de bon tros en la mateixa intensitat. Demà a la costa nord de Menorca, les zones podrien passar per poques 3 metres, però és que avui arribaven a 5 i a 6 metres. Per tant, unes zones molt importants les que hi ha hagut avui, no tant les que hi haurà demà. També hem rebut moltes fotografies avui, començant repassant aquestes imatges que m'heu fet arribar, per exemple, els efectes del vent, en el cas de Ciutadella, que aquí va passar de 80 km per hora, dades d'esport de Ciutadella. També de l'Albufera del Grau, fixeu-vos, el vent, com feia aquestes petites zones cap a l'interior del Grau. Des de Cal Agulla, aquí, en el nord-est de Mallorca, també moltes zones, un dia gris, tapat i plujós, a la Serra de Tramuntana, imatge de Vall de Mossa, i no ha plogut tant cap a l'Esplà de Mallorca ni cap a punts del migjorn en general de totes les illes. Però sí que se veia, per exemple, des de Montuïri, aquest arc de Sant Martí, preciós, mirant un poc cap a nord. Imatges també d'aquesta tardor que arriba també amb força a altres indrets del planeta. Per exemple, a Califòrnia, que venen d'una sequera relativament important. Imatges de fred i de neu a Califòrnia, tampoc és tan habitual que hi nevi, i manco en la intensitat que ho ha fet, és més cosa del nord-est dels Estats Units, no tant com de Califòrnia. I sí que és habitual que arribin temporals de fred cap a la Xina. Imatges de Pequín, avui de matí, ja ho podeu veure, quin fred hi feia, i realment aquestes precipitacions que han arribat a congelar pràcticament l'aigua, fins i tot de les canonades. Temperatures molt rigoroses cap a Àsia, no només a Pequín, no només a la Xina, temperatures fins i tot que arriben a 30 i 40 graus per davall de zero cap al nord de Xina i cap a l'interior de Rússia. De moment, aquesta tardor, pràcticament ja tocada a l'hivern, és molt freda en aquell sector. Precipitacions entre 30 i 40 litres per metre quadrat, que ja passen de 120, si sumam els 3 darrers dies de precipitació en el sector central de la Serra Tramuntana, per això han brollat les fonts ufanes, no ha plogut tant cap en el migjorn, i avui ha plogut més en el llevant que en el ponent de Menorca. Ahir havia estat a Sant Revés, avui 15 litres per metre quadrat a Mou i s'atraquen a 20, a punts, per exemple, de Sant Lluís. Poqueta pluja, avui cap a les Pitiures, un litre per metre quadrat a Sant Joan, una cala de Bou, un també cap a Eivissa, pensant que aquestes pròximes hores hi pot ploure, però cap a Eivissa i Formentera també. Successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, i poden comprovar com les precipitacions, amb aquests nígols que deixaven aquesta precipitació, aquestes darreres hores ja s'ha allunyat Mediterrani endins, i per tant estem una miqueta a l'espera que arribi una nova tongada de precipitació, que aquesta vegada no correrà de llevant cap a ponent, sinó que correrà una miqueta de sud-oest cap a nord-est. Podríem dir que és al revés, correran de llevant els nígols aquestes pròximes hores. Realment hi torna a veure una situació clàssica d'aquestes entrades de tramuntana, amb un anticicló situat cap a l'Atlàntic i una àrea de baixes pressions que se difumina per força. Se'n va una miqueta cap a Còrsega, Sardenya, fins i tot cap al sud d'Itàlia, i quedem una miqueta en terra de ningú entre aquella pertorbació i aquest anticicló, i se forma una altra àrea de baixes pressions cap al sud de la península Ibèrica. S'obrin aquestes línies isolares, per tant, afluixarà la tramuntana, però queda aire fred cap a més altes de l'atmosfera, i aquella pertorbació de sud demà té tendència a pujar. Per tant, demà de matí, a primera hora, també aquesta pròxima nit, podria fer qualque brusca en el sector de les Pitiuses, sobretot cap a Eivissa, més que a Formentera. També podria ploure una miqueta a la meitat de ponent de Mallorca, fins i tot a qualque punt de la Serra de Tramuntana. Podria veure qualque clariana demà de matí, però en conjunt també tindrem un dia més aviat tapat. Tapat de nívols baixos. Temperatures sense canvis. A nit, una mica més baixes, especialment de la Serra de Tramuntana, interior de Mallorca, interior d'Eivissa, també a punts de Menorca, on ja no faci tanta tramuntana. De totes maneres, a Menorca, aquestes pròximes hores, fins demà de matí, encara pot bufar en qualque cop moderat aquesta tramuntana. En vista en el cap vespre, pensant que les precipitacions, sobretot a darrera hora, demà vespre o ja entrada de la nit,
podrien ser més abundants, fins i tot acompanyats de tempesta. Amb una paraula, s'estendran pràcticament a tot arreu aquestes precipitacions. Podria haver-hi també demà cap vespre qualque clariana, però en general ambient tapat i amb precipitacions, Vista, Formentera, que s'estendrien i a darrera hora també arribarien a punts de Menorca. Ja no farà tanta tramuntana, és més pensant que fins i tot podria bufar més aviat a llevantat, és bé, temperatures sense canvis demà cap vespre, fins i tot una miqueta més baixes que les d'avui, però poqueta cosa en aquest sentit, sense canvis, bàsicament. Tramuntant encara marcada a primera hora des de matí només, força 5 i 6, així com avanci la jornada, cada vegada més pluges vent i en tendència a girar primer a gregal i llavors a llevant. Variable en el sector de les Pitiuses per aquella àrea de baixes pressions que se formarà demà en el sector d'Eivissa i Formentera i per tant el vent girarà un poc en sentit contrari a les gues de rellotge en aquest sector. Variable també en el quadrant de Balears cap al nord de la serra de Tramuntana i a primera hora des de matí encara bufaria de tramuntana girant a llevant també en el llevant. I s'abans de precipitació per aquestes pròximes jornades, aquesta setmana serà una setmana de vent, serà una setmana de pluja i serà una setmana fresqueta. Anem per parts. Dijous quedarien restes d'aquella pertorbació, afectant sobretot Menorca. Atenció a les precipitacions dijous de matí perquè podrien ser destacables, sobretot a punts de Menorca i del nord de Mallorca. S'obririen ja més clarianes cap a Eivissa i a Formentera, podria fer qualque brusca a primera hora de matí, però a partir de llavors, bastantes més clarianes i fins i tot amb vent de ponent mestral que seria destacable. Podria arribar a bufar a cops de 60-80 km per hora. Punts de sud de Mallorca, ponent i també de les Pitiuses. En vista divendres, esperam una nova entrada de vent de tramuntana. Vent de tramuntana fresquet, que faria baixar les temperatures a partir de divendres cap vespre, segurament de manera més clara a partir de dissabte, i seria una tramuntana humida, tornaria a deixar precipitacions en el cas de Menorca i en vista dissabte precipitacions que també se podrien estendre en el cas de Mallorca, per tant haurem d'estar un poc pendents dels temps que pugui fer a partir de divendres, també dissabte, i sobretot pendents dels temps que faci aquestes pròximes hores que se presenta bastant plujós. Avui tornarem a acabar amb més fotografies que ens heu fet arribar en el correu electrònic d'aquestes precipitacions que ens han acompanyat aquestes darreres hores. Bona nit. I feel so lucky every day with my songs when I try to go back to those happy times. When I feel lonely, music comes with a load.